Dèiem que veuríem un d'aquests partits, és un dels que jugava a casa, és a dir, el club Deportiu Ribas, de Xavi García, que es va veure molt condicionat per una primera meitat nefasta, perquè de fet arriba al descans 0-3 amb protagonisme del killer del Riu de Villas, que és un vell conegut de la comarca i del futbol català, ha jugat a primera catalana, com és Ivo Luque. Sí. Va estar molt bé, a més buscava molt el desmarque, però no va estar bé el Ribas, tot i que va tenir alguna que altra aproximació a mort de perill. La primera part del Ribas no va estar gens bé, va deixar molts espais i el va aprofitar molt bé. Poquetes jugades en joc, bàsicament aquesta de Marc Robert, que sí, al final veu com per darrere li pispa Roger Sánchez a última hora, quan ja només havia de rematar, i això sí, molt de perill de bola aturada, perquè el Ribas té excel·lents llançadors, per exemple Álvaro Cardiel, i sobretot perquè recuperar a Pol Bofarull, el Bufa, doncs significa una assegurança de vida. Un partit que podria haver canviat aquí, perquè Ivo Luque és molt murri, surt Jordi Barrasa, però l'àrbitre ho veu molt bé. Jo crec que fa tot de la seva banda Ivo perquè li facin penal i no ho és. I l'àrbitre mira, se'l mira així com dient, Ivo, no, que me l'has intentat colar. L'àrbitre acaba deixant continuar i jo penso que no hi ha res. No n'hi ha res. Jo penso que aquí va estar acertat l'àrbitre. És valent, eh? Però molt valent. I veus, en tot el partit no va estar gens acertat, però aquí sí, perquè va fer un arbitratge una mica complicat. Ho intentava Roger Soler a la mitja volta. Aquests ja eren minuts on el Ribas no estava còmode, eh? I on més enllà de la pilota aturada feia poca cosa. A més, va badar en defensa, perquè aquí, per exemple, no cauen a la segona jugada. La vigilància sobre Ivo Luque és insuficient, i encara que la càmera ens arriba una miqueta amb retard, sí que el davanter del Riu de Villas queda sol, surt Jordi Barrasa, que és el que ha de fer, però la vaselina és inapel·lable. Repetim que és un dels killers que té la categoria i el futbol de la nostra zona. 0-1, i Xavi García precisament dient això, no, és que heu d'estar enganxats, és que no podem deixar-li un metre amb ell, no? I més amb un jugador com l'Ivo, no? Que Ivo Luque, que és un jugador molt experimentat, que mireixa molt bé els espais i que realment pot fer un tratge ràpidament, eh? Jamal treballava d'esquena porteria, ho intentava Rayo amb aquest llançament des de lluny sense problemes per David Sánchez, i com dèiem, pilota aturada. Aquesta sí és molt clara, per exemple, la rematada al segon pal de Marc Robert després d'una altra molt bona pilota posada per part d'Álvaro Cardiel. No va tenir el seu partit més inspirat, però l'Álvaro té un guant a la cama dreta i, per tant, totes les pilotes que passen per allà són sinònim de perill. Bola perduda del Club Deportiu Ribas, i aquesta pilota aquí es transforma una altra vegada en una assistència de gol. I si després l'acabes així, doncs clar, què és de dir? Minut 37, 0-2. Es posava el Riu de Villas al bosc de plaça. La passada és bona. Sembla que el Ribas té mig controlada l'acció, però deixen enviar la pilota a l'espai, li guanya l'esquena i bo a Xavi Esquiu, i la definició és brutal. Clar, és que és el que parlaven abans, tenint espai i bo té molta experiència, a més, doncs la clava a la sortida del porter. Servei no de corna, però sí de banda, la remata Xavi Esquiu després de la pilota que posava Serge Cristòforo. Aquí tenim Esquiu tornant a la seva posició, però com dèiem, l'estrip estava fet i encara aniria pitjor, perquè just en l'últim sospir de la primera part, Ivo Luque fa el 0-3 i el seu hat-trick particular, una pilota on el Ribas torna, no sé, contundent, a treure-la. És veritat que la lluita bé Roger Soler, però la pilota queda mig allà, que no l'acabem de treure, i fixa't, amb rebot inclòs, Ivo diu, espera, que avui m'estan entrant totes. Armo la cama, el xut és molt bo, jo crec que Jordi Barrasa pot fer alguna cosa més, però és veritat que té molts jugadors per davant i es transforma en el 0-3. Aquesta era la cara de Xavi García en el moment de marxar cap al túnel de vestidors, desencantat, decebut, no?, amb el que havien fet els seus. Totalment, perquè quedava tot una segona part, tenia que treballar-la molt bé perquè, clar, podia acabar malament, no?, el Ribas en aquest partit. Però canvia la decoració, i amb un toc que va fer col·locar més te lo diré ràpidament, el jugador del mig, que jugava més al mig del camp, ara no me surt. Pues si vols anem dient les ocasions. A Pablo? Vols dir Pablo Pagán? O... No, Pablo Pagán va entrar molt bé en Jorge Ayala jugava... Ah, però si l'has vist rematar, si és qui feia l'assistència, la primera assistència sobre Marc Robert. Correcte. Després hem vist l'ocasió també per Nordi, per Nureddin Talbi, que va sortir a la segona meitat, i després Marc ho va intentar des de totes les maneres. El dorsal 9 del Ribas, Marc Robert remata alt. Aquí el Ribas ja estava ficat en terreny de joc del Riu de Villas, ja hi havia posat tot de la seva part, i compte, perquè això, atenció a casa, eh? Pam! Sí, és un gol
No, golaç de xilena de Rubén Peña. Rubén Peña. La càmera s'equivoca i se'n va buscar el company, però no, no. La maniobra és boníssima. D'Àngel, i perquè el cop d'esperó és brutal. Després, la centrada també és bona, però clar, és que Rubén Peña fa el que tots hem desitjat alguna vegada, que és fotre un gol de xilena en un partit, ja, o en un entrenament, m'és igual, jo ja em conformava en un entrenament. És un golaç espectacular, l'1-3, després té aquesta claríssima, fa una enorme aturada a contrapeu. Jordi Barrasa, podria haver estat l'1-4 per part del Riu de Bitlles, un club deportiu Ribes, que després ho va seguir intentant. Aquí tenim Pablo Pagán, el que abans en fèiem referència, un llançament de falta directa que treu fantàsticament bé David Sánchez, i just a la sortida d'un corna, el 2-3, el 2-3 que marca Jorge Ayala. Aquest és Nordi, però és just l'anterior futbolista, que és Jorge Ayala. Fixa't que hi van els dos. Sí. I és Ayala qui remata el primer pal i acaba fent el 2-3. Un Ribas que després d'una molt mala primera meitat havia fet una més que decent, una molt bona segona, i que de fet va tenir l'empat en aquesta. És l'última del partit. És aquest toc brutal de Rubén Peña que està a punt d'arrodonir una segona meitat brutal amb el que hagués estat el 3-3, però hi va anar tard. Gairebé és un empat, però crec que el 3-2 no reflexa... Bueno, han sigut dos gols que els hem marcat, un al final del tot i un altre a la meitat de la segona part, però penso que no, que perdre d'un gol per mi no és el més important, sinó és la primera part que fem. La primera part que fem és molt dolenta a nivell defensiu, però col·lectiu, des del primer que ataca i té que defensar fins a l'últim. Per mi hem regalat una primera part, que la segona part hem volgut reaccionar i ha sigut massa tard. Bueno, portem forces partits que en algunes jugades no acabem de ser clars, no acabem de ser forts, i bueno, és difícil, així és difícil. Encara així, penso que l'equip està bé, que seguirem treballant, que les coses sortiran, perquè els nanos ho estan fent molt bé, els nanos estan units, els nanos creuen en el que fan, creuen en si mateix, així que... Bueno, un dia dolent, una primera part dolenta com la que hem tingut, tothom la pot tenir, només queda corregir els errors i seguir treballant.